Anem avui amb nosaltres. Quina impressió. L'assumpte Montellà va saltar a la fama amb el seu primer llibre i el primer èxit de La maternitat d'Elna. Des d'aquest llibre se n'ha fet un documental coproduït per TV3 i se n'està preparant una pel·lícula dirigida per Manuel Huerga. I aquest cap de setmana hem pogut veure al Centre Cultural l'adaptació teatral. Quina feinada, déu-n'hi-do, eh? Com vius aquestes seqüeles del teu llibre? T'impliques al 100%? Delegues la feina? Com ho portes tot això? Home, m'implico fins al punt que em deixen. Evidentment, en el cas de l'obra teatral, em van dir doncs, que adaptaven el llibre per fer aquesta versió teatral i, evidentment, és fil per randa molts fragments del llibre i, per tant, estic involucrada encara que no vulgui. Però la veritat és que hi ha hagut molt bon feeling amb la gent de la companyia de teatre i, per tant, doncs, ens hem, diguem, ajuntat moltíssim per poder afinar, per poder mirar de treure en tot el suc d'aquesta història perquè des del teatre doncs, es pogués donar una visió molt diferent, no? Amb la música, sobretot. I amb els altres projectes, doncs, també, fins a on puc posar-me. Sobretot, l'única cosa que demano és que hi hagi rigorositat històrica. Que és el més important. És el més important. Sí, un pot ficcionar, un pot fer art amb la història, però el que no pots fer és faltar el rigor. Parlem de la pel·lícula que s'està preparant, dirigida per Manuel Huerga. Ara mateix, com està? Té data? Com està? Jo crec que és un projecte tan gran, que cada cop es complica més. I això vol dir doncs, que va començar amb un recorregut menys ambiciós. Primer es volia fer una pel·lícula doncs, de tall estatal, no? Amb actrius d'aquí. Després es va dir, sí, anem a buscar actrius estrangeres. Això va complicar encara molt més, perquè això vol dir doncs, arribar a unes actrius que tenen uns filtres per arribar-hi molt complicats, amb uns càstings gairebé doncs, difícils d'assolir. Això volia dir incrementar el pressupost i, per tant, tot és molt més complicat. I en aquesta època el pressupost suposo sí, que era una mica sí. més ajustat. I, per tant, l'única cosa que sé, avui mateix doncs, he acabat de dinar amb gent de l'equip de la pel·lícula, que estan tots molt entusiasmats perquè sembla que la pel·lícula tindrà un ressò internacional important, però que tot és molt complicat. No, no tenen encara noms, si els tenen tampoc me'ls volen dir, i això vol dir doncs, que bé, que anem encara més a poc, però que el resultat final serà molt bo. I mentre has publicat el teu segon llibre, has estat treballant amb un altre, el Contrabandistes de la Llibertat. Mm. Què ens pots dir d'aquesta nova obra? És un llibre que també recull la memòria oral, com sempre, per mi és una eina d'investigació important, i recull la història anònima, també, com sempre, de les persones que mai surten en els llibres d'història, no? I en aquest cas són els passadors de persones, gent que van ajudar a passar clandestinament a les persones que fugien tant del règim de Franco d'aquí com va acabar la guerra, com dels nazis que fugien de la... que estaven ocupant la França ocupada i que la gent que evidentment, doncs, volia salvar les vides, els jueus, sobretot, havia dos aliats, gent de França que estaven, doncs, amb els aliats, amb De Gaulle, doncs havien de sortir d'alguna manera o d'una altra. França hi havia el govern col·laborador de Vichy, per tant no era fàcil, i per tant s'havien d'utilitzar les xarxes d'evasió que estaven doncs, amb la resistència francesa molt ben connectades, també doncs, amb els exiliats catalans i espanyols que estaven a peu de frontera, que eren els contrabandistes, que en el fons són els que saben les adreceres, són els que saben els camins de muntanya, i aquests doncs, els vaig anar a buscar perquè m'expliquessin històries sempre al límit, fugint de la Gestapo, fugint de la Guàrdia Civil de Franco, sempre intentant salvar vides, no? Tu sempre has treballat amb això que deies de la memòria oral, cada cop deu ser més difícil, no? Per això trobar testimonis d'aquella època que puguin explicar clarament què va passar i que hi puguin il·lustrar una mica l'obra. Sí, perquè mira, en aquest cas dels contrabandistes vaig començar el llibre amb dos personatges i ja són morts. Senzillament el temps de poder acabar de fer el llibre, el temps de maquetar-lo i el temps de tenir-lo tot a punt, doncs s'han mort dos pel camí, però això forma part de la meva feina, sempre anem contra el rellotge perquè el rellotge biològic no s'atura per ningú, no? I per tant això passa sovint. Ara mateix estàs treballant en algun altre projecte, a més d'aquest llibre, tens algun altre projecte? Ara mateix treballo molt amb les seqüeles de La maternitat d'Elna, que possiblement és el que té més lectures perquè és una història molt polièdrica, i el que estic intentant és doncs, que aquest llibre arribi més enllà, no només com una eina de mirada al passat, sinó com una eina de futur. He vist de manera espontània, no?, com molts instituts de casa nostra s'han interessat
per la història, perquè té uns valors pedagògics importants, i el veure sobre el terreny, que era doncs, un resultat molt òptim doncs, pel jovent d'avui en dia, el que estic treballant ara és amb una proposta formal per a tots els instituts perquè puguin posar aquest llibre de lectura recomanada de cara a l'any que ve, ara que estem amb la transversalitat de les disciplines que hi ha, no? Des de socials, des de llengua, des de història, poden aplicar aquesta història perfectament, i crec que pot ser una bona eina per recuperar uns valors que l'any 39 feia molta falta, però ara desordadament també. Quan treballes amb això als instituts, els alumnes tenen interès per tots molt, aquests temes? Sí, molt. Perquè sempre se'ns parla de que la joventut d'avui en dia, que els estudiants d'ara no es preocupen per la història, pel passat. Dius que hi ha interès? Jo és que no he trobat encara cap institut que m'hagi doncs, fallat en aquest sentit. Al contrari, no? A vegades rebo mails a casa meva. L'altre dia, per exemple, recordo el cas d'un correu electrònic d'una noia de Manresa, que em deia que, bé, que quan va arribar a casa seva, la història encara li voltava pel cap, li va frapar molt el tema d'Argelers, que és, diguem, la part més fosca de la història de la maternitat, aquells camps de concentració francesos, i diu que va parlar-ho amb el seu avi. El seu avi diu que quan va sentir que ella sabia què anava a Argelers, li va dir que ell era un d'aquells desgraciats que havia anat a parar en aquella platja, i diu que li va dir plorant, i li va explicar el mateix que jo li havia explicat. Em deia en aquest correu, aquesta noia, que en aquest moment ella va entendre que les batalletes del seu avi eren importants. I al final em va fer emocionar perquè em posava senzillament el meu avi i m'ha dit que li doni les gràcies. Per tant, penso que quan es troben dues generacions, a vegades tan distants, i que la història serveix perquè la gent entengui que la història és la seva història, malgrat siguis un adolescent, crec que ja em puc morir, vaja. I tant. Dijous és Sant Jordi. Et veurem signar llibres a Cardedeu, on serà? De fet, aquest Sant Jordi estic una miqueta doncs, lliure de responsabilitats perquè no tinc novetats i, per tant, doncs, això em permet tenir una certa llibertat. Tot i així, em toca anar el dia abans, el 22, a Figueres. Allà tinc un best-seller que és el setè camió i allà és una història que ha entrat moltíssim i signo llibres a Figueres el dia 22 a la tarda i el 23 al matí a Barberà. A Barberà hi ha un col·lectiu de dones que són unes defensores de la maternitat i em toca anar a signar. I a la tarda, doncs, Cardedeu, a badar i a comprar. I per últim, quin llibre ens hem de comprar? Jo sempre intento llegir llibres que no siguin d'història quan vull trencar, no?, una miqueta la dinàmica meva. I en aquest cas, el darrer que he llegit i que m'ha agradat moltíssim és el llibre del Màrius Serra, Kid. Penso que és un llibre que fa pensar, és un llibre que parla de que sempre no és fàcil l'encaix de segons quin tipus de persones a la nostra societat, i t'arriba molt, i per mi els llibres que emocionen són els bons. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos avui aquí, seguirem atents a la teva trajectòria i tots aquests projectes que tens en marxa. Moltes gràcies. A vosaltres.